La secció Mar i Terra d'Héctor Molina sempre porta que si una vargina, que si ara ametlles, però avui ha portat una de màquines que tu m'explicaràs, Héctor. Màquines i no per a fer el transformat del berenar. Bueno, és transformació de plàstic. Està molt bé reduir l'ús del plàstic, però un camí el tenim, perquè també podem no arribar a prescindir d'ell, podem sí que transformar tot Hem este portat fem. màquines, de fet, ells han portat les màquines, són uns màquines, són uns cracs, fan tot el possible per a millorar esta terra que tenim, no?, tan feta pols, i no pols de plàstic, o sí. Miquel Cañada és el coordinador de Preciós Plàstic València. Correcte. Enhorabona per la vostra tasca, però explica'm com ho feu, com aconseguiu reciclar i reutilitzar tot aquest plàstic. L'enhorabona n'hi hauria que donar-se-la principalment a Precious Plastic, que és el projecte original d'això on se va formar en Holanda. Això que vam fer va ser 4 màquines de codi obert i reproduir-les en qualsevol part del món. De fet, és una xarxa internacional i nosaltres l'únic que hem fet ha sigut crear-lo Preciós Plàstic, aprofitant que estem en València, doncs ho hem posat en valencià. I el que fem és utilitzar, fem tot el procés integral de reciclatge. Des de separar els plàstics, a netejar-los i després els triturem. Una vegada els triturem, anem a fer una prova, el que fem és convertir-los en un trituraet o en un plàstic tot uniforme, d'un mateix tamany. I després què feu amb aquest triturat de plàstic? Doncs el triturat, així anem a deixar-lo treballant, perquè això tarda un poc de temps. El triturat el que fem és això, mira. El triturat, quan està triturat, el que obtenim és això. És un plàstic, com deia, uniforme, un tamany uniforme. Que no és confeti, perquè no és de paper, però ho podria ser. És de plàstic i això ho utilitzeu per fer diversos materials. Correcte, en aquestes màquines d'allí. Diversos objectes, no? En aquestes màquines, Laura, Miguel, benvinguts també. Aquestes màquines que domineu vosaltres i que ens expliqueu ara. El proyecto también consta de 3 máquinas, la inyectora, que es esta de aquí, que básicamente funciona, todas las máquinas funcionan con calor y presión. Entonces se introduce el plástico triturado en la tolva, se calienta en el cilindro y una vez esté a la temperatura adecuada se inyecta con la palanca manual y el plástico se inyecta, se queda dentro del molde. Entonces luego hay que esperar a que se enfríe y ya se extrae la pieza. I podeu fer qualsevol objecte. Sí, de hecho, nosotros hicimos peonzas, hicimos también llaveros. Se pueden hacer mucho tipo, prácticamente cualquier cosa que tú puedas hacer con un molde, se puede hacer. Piezas pequeñas hacemos nosotros porque la máquina pues tiene el tamaño que tiene. Y luego están también... La otra máquina... Sí, tenemos el horno prensa, que se pone el plástico dentro de un molde también dentro del horno, se deja que caliente y cuando ya está a temperatura adecuada se saca y se prensa. Y pueden salir piezas pues como por ejemplo estas. La vaixella. Sí, ja han dit, un plat, un bol, goig, feu objectes de decoració també, no? Des de les baldufes a lletres, a números per a aniversaris, no sé, de tot, Los números serían más bien con la inyectora, igual que los llaveros. Y luego, por último, tenemos también la extrusora, que lo que hace es sacar filamento. Sale hilo y entonces podemos hacer también con ayuda de un molde piezas con esta, pero esto ya es hay que tener más paciencia porque va saliendo el hilo y a medida que va saliendo, esto es muy artesanal, vamos girando el molde y enrollándolo hasta que finalmente pues, se enfría y tenemos piezas. Increïble, no, Héctor? I es pot reciclar tot tipus de plàstic, Sí, nosotros sobre todo reciclamos del tipo 2, que es polietileno de alta densidad, pero cualquier tipo de plástico se puede És una alternativa excel·lent a tot este residu que estem generant i estan apareixent objectes, prendes de roba perfectament i que arriben a fer filament. Això ho fas cada dia? Quantes hores? Perquè d'allà vol l'esforç, no? Sí, clar, això no és una màquina industrial. Clar. Depèn un poc... Però sí que es pot convertir, o s'haurà de convertir en una màquina industrial, no? Producció es pot fer, clar, però això nosaltres el principal objectiu és fer tallers i conscienciar de que el plàstic, una vegada es converteix en fem, que nosaltres pensem que és fem, encara té un mogolló més d'usos. Aleshores, el que tractem és d'evitar que aquest fem plàstic acabi en el fem, que del fem normalment va
a paratges naturals i això és un problema molt gran. No? Però és un poc com dia Carolina, no? Se pot industrialitzar perquè així jo s'hauria. personalment li veig una eixida comercial perfecta. Sí, sí, sí. S'hauria de I òbviament fer Miguel li s'hauria per part dels de fer ja governs. palanca i ara tot ja un poc més automatitzat, pensant un poc en la salut de l'operari, ¿no? Es interesante que se trabaja, en realidad es el peso, no hay tanto esfuerzo como el que vaya inyectando dentro del ciclo ese regular que se establece por el peso. O sea, no sirve de nada hacerlo más fuerte, más rápido. I quin, Miguel, i quin objecte ens has fet? A veure... El podem veure ja? Això continua en marxa, Això continua. És molt Fins que lent, no parem, és lent. És lent. El que passa que, bueno, aquesta no l'ha agafada perquè no l'hem... Ja, Però, bueno, això ja. va treballant poquet a poquet. Va treballant, va treballant. A veure l'objecte. Ai, tu que li dius una trompa, una baldufa, una peonza, no? una trompa, no? Trompa, Trompa. Una trompa. Molt bé, A molt bé. A veure si va, a veure si va, Encara està Héctor. calenteta. Mira. Veus que bé? Que meravella, no? Veus? Fantàstic. Aleshores- Alguna cosa més que vulgueu dir? Bueno. Algun missatge per a conscienciar a la gent? Doncs que n'hi ha que per no evitar consumir utilitzar plàstic. plàstic. que Sempre que evitar-ho. t'oferisquen la possibilitat de vols una bossa, vols un envàs de plàstic, digues no. Utilitza alternatives que n'hi ha. Vidre, alumini, metall. Que bé. Gràcies a tots per vindre, per esta faenassa, per portar tot això que no pesa Gràcies a poc. vosaltres. Héctor, algun vosaltres. consell final per acabar? Bueno, jo m'he quedat un poc impactat, Així estaria Sí, jo fent objectes... Va, dissenyen algun? No, el consell, ja l'ha dit Miquel, hem de reduir el consum de plàstic a poc a poc, a xicotica escala, fins a que pràcticament deixem d'utilitzar-ne. Gràcies a tots, de veritat. Moltes gràcies i enhorabona. Joan López, porta'ns a fer un passeget i a veure si no trobem cap plàstic pel camí.